El millor de joc, Box. Es lloga habitació. Corregeixo. El millor no, el més interessant. Motiu 1. És l'únic on surten personatges reals. Bé, si es poden dir així. Bill Gates, Paris Hilton, David Copperfield. Motiu 2. L'habitació de la rata gegant. Quina és la seva història? D'on surt? És fruit d'un experiment? També paga lloguer? Bé, és igual. Tots sabem com acabarà la història. Amb la desaparició del nou llogater a les seves urpes. Qualsevol altre final seria decebedor.